més? Bon vespre, us vaig a presentar aquesta colla de pintures. El Pirineu francès, al costat de la Vall d'Aran, passant pel pas del Portelló, entrem a la regió occitana de l'Alta Garona, a França. La primera població que hi trobem és Luchon. I al costat mateix, per la carretera que porta a la zona de Peyresourde o Pedrasorda, hi ha la vall de l'Arbost, sembrada de petits pobles amb les seves esglésies romàniques, totes del segle XI, algunes de les quals tenen la particularitat de tenir pintures al fresc que es poden visitar. Generalment aquestes esglésies es veuen poc cuidades, cosa que sorprèn a França, que té sempre molta cura del seu patrimoni. La primera vegada que vam entrar en una església d'aquestes, concretament la de Casaus de l'Arbost, dit en francès Casó de l'Arbust, ens vam quedar astorats a trobar-nos dins d'una petita capella Sixtina. Tota ella, absis, parets, sostre, estava recoberta de frescos, més conservats en les parts altes i molt més en les parts de baix. Com passava l'edat mitjana, molts passatges de la Bíblia hi estaven reproduïts. També hi havia d'altres de temàtica més popular i més moderna, com aquesta del tocador de cornamusa. Anant observant aquella meravella, vam adonar-nos que les pintures no eren romàniques, sinó molt més evolucionades i complexes, amb detalls propis de l'època gòtica, tot i conservant en molts quadres un primitiu aspecte naïf. Estaven repartides en rectangles, cada un dels quals mostrava una escena de l'Antic o Nou Testament. També hi havia altres temes, Sant Jordi, Sant Cristòfol. Alguns dels temes eren representats en dues o tres escenes consecutives com en un còmic. La particularitat eren unes llegendes en caràcters gòtics al peu d'algunes escenes que explicaven el seu contingut. Vam llegir per curiositat una d'elles i la nostra sorpresa va ser gran al comprovar com llegíem en la nostra llengua. Allò estava escrit en català. O sigui, una església romànica, com n'hi ha moltes, amb pintures murals gòtiques, que n'hi ha poques, i amb frases senceres en català, que era una absoluta novetat. I tot allò bastant deixat de la mà de Déu, amb humitats, escrostonats, descolorits, etc. Ens vam passar una bona estona absorbant tot aquell bé de Déu, resistint-nos a marxar amb el sentiment de deixar una cosa valuosa. A Luchon vam intentar trobar informació sobre l'església de les pintures i tan sols vam poder aconseguir un fulletó turístic que parlava d'uns frescos del segle XV en algunes esglésies d'aquella vall, de les quals els més complets i ben conservats eren els de l'església de Santa Anna de Casaus de l'Arbost. Van passar anys, però de tant en tant no recordava i tenia ganes d'aprofundir el misteri del per què en una vall perduda del Pirineu francès es trobava aquell tresor artístic que jo creia una raresa degut als seus escrits en català i també per la pintura gòtica al fresc tan escassa a casa nostra i perquè el territori geogràfic em semblava que quedava fora de l'àmbit polític de la corona catalana d'aquella època. I vaig poder tornar aquest estiu passat amb calma, buscant documentació, tornant a l'església, fixant-me en diversos detalls, constatant que no està engegada cap restauració, que l'església resta oberta a qui vulgui entrar en perill de robatori, d'altres objectes litúrgics antics que conté i que l'abandó continua. Fins i tot hi vam veure una colònia de formigues voladores que colonitzaven uns esglaons. Vaig trobar estudis fets per especialistes en art, en llibres sobre aquestes pintures en concret i d'altres sobre la història de la regió. Així vaig saber que aquests frescos van ser fets cap a finals del segle XV emprant cinc colors bàsics, el blanc, el groc ocre, marró, vermelló i negre. Algun autor creu que va ser obra de dos pintors diferents, un francès i un altre català. I un altre autor parla sempre d'un sol pintor.
Aquest autor ens informa que la part més valuosa i innovadora de tota l'Església és el pany de paret frontal a la porta d'entrada, on es pot veure un gran espai on hi és representat el judici final amb tota mena de detalls, un tema que la pintura romànica no contempla i que s'introdueix arreu quan hi ha pintura gòtica. Els frescos de Santa Anna tenen colors més vius que els d'una església del costat del poble de Sant Aventí, que en conserva una petita part, molt difuminats, molt malmesos, degut al pas del temps i la poca cura. Per contra, els de Santa Anna van estar gairebé 2 segles tots tapats per una gruixuda capa d'una pasta composta que va deixar les parets emblanquinades. Fins que el 1873 un pintor de la comarca va descobrir que sota s'hi amagava un tresor. Aleshores es va fer una restauració i estudi de tot el que anava apareixent. Poques pintures tenen llegendes en català. N'hi ha moltes que no en tenen cap, d'altres que les tenen en llatí i una sola en occità. Aquesta està al costat de la porta, en una pilastra, i així qui entra pot veure una figura allargada vestida de vermell que adverteix: «O vos que venits, tengat en la mesa la lengua», que vol dir: «O vosaltres que veniu, tingueu una llengua quieta», o sigui, resteu callats durant la missa. Les llegendes en llatí es refereixen a escenes com les del naixement de Crist, Gloria in Excelsis Deo, la salutació de l'Àngel, Ave Maria Gràcia Plena, etc., que són els més nombrosos. En llibres consultats no fan esment de la varietat d'idiomes, es limiten a escriure sempre en francès els textos com si fos aquest l'únic idioma, o sigui, xauvinisme a tope. Anem a veure ara les llegendes en català. N'he trobat 4 que il·lustren 6 rectangles de pintures. Per tant, per sort són les més ben conservades i es poden llegir bé. N'hi ha d'altres il·legibles amb textos en llatí. Al peu de cada dibuix es veu el que està dalt posat en lletra gòtica. En català, amb alguna paraula en occità, tenim aquestes: el coronament de Nostra Dama, aquí hi ha Sant Joan, a baix de tot, predicava al poble, que continua amb el panel de sota i a la lletra del costat. Et foc pres per aquesta H, deu voler dir Herodes o Homens, està il·legible. El següent es refereix a Jesús crea Eva del costat d'Adam. Llavors, la següent és l'escena de la poma i de la serp, que no té llegenda pròpia. I a sota hi ha la llegenda de la següent: l'àngel expulsa Adam i Eva del paradís terrestre. Un autor remarca que en temps regulats diversos incendis van destruir els arxius i, per tant, molts detalls de la història han quedat oblidats i sense resposta, cosa que impossibilita saber el perquè dels canvis d'idioma i també la procedència dels pintors que hi van intervenir. Aquesta zona era important pel seu pas fronterer amb Aragó, pel pas de Benasc, costerut però molt recorregut. El comerç era la seva riquesa, com passava al costat, a la Vall d'Aran, que era una regió que també canviava de pertinença política. Ambdues rebien les influències artístiques que arribaven a les 4 valls de l'arquebisbat de Comenge, del qual depenien sempre. A partir d'aleshores i durant el segle XVI i XVII hi va haver una activitat pictòrica frenètica en aquells territoris i les esglésies de les 2 bandes del Pirineu es van enriquir amb pintures festuoses, amb les noves tendències renaixentistes i més tard barroques. La lluita religiosa i el Concili de Trento imposaven la seva propaganda amb imatges i els pintors itinerants treballaven en les 2 vessants, uns catalans i els altres gascons. Revisar fotografies de frescos amb llegendes existents en altres esglésies del bisbat de Comenge per mirar de trobar paral·lelismes, a banda de ser molt posteriors, barrocs, resulten tots els que he vist escrits en llatí, o sigui, en català i occità no en trobem cap més.
Aquesta regió durant l'edat mitjana va canviar de governants moltes vegades, ara depenent de la corona catalana, ara depenent de la regió d'Aquitània amb influència anglesa, ara posant-se sota la protecció fins i tot del veí comtat del Pallars. Va ser una època molt turbulenta, amb feudals que conspiraven contra el rei de França Lluís XI, fins que aquest va guanyar la partida i es va annexionar les quatre valls l'any 1456. El temps en què van ser fetes les pintures, a la segona meitat del segle XV, ja estaven en territori de la corona francesa. A partir d'aquí, la regió es va pacificar i va conservar la seva autonomia, els seus privilegis per uns quants segles. El fet és que tenim uns textos escrits en occità i català del segle XV, il·lustratius d'unes pintures gòtiques al fresc, de gran bellesa i qualitat pictòrica, singulars per la seva raresa, conservats al llarg dels segles de manera quasi miraculosa, que resten desconeguts del gran públic i fins i tot dels especialistes de casa nostra, gairebé oblidats de les autoritats culturals que haurien de vetllar per la seva conservació i divulgació i, per altra banda, silenciats per la seva particularitat idiomàtica. O sigui, que un altre cop el català i l'occità queden obviats, en aquest cas per les administracions francesa i espanyola, que viuen d'esquena, com sempre, ignorant la seva riquesa lingüística.